La volta al món a peu. Dia 72. Bona acampada avui, De les millors de tot el viatge. Aquí davant del mar. On estic? Estic en una espècie de ruïnes. Això és un poble, de fet. No sé si es veu, bueno, ara us ensenyo. Aquí hi ha una espècie d'Airbnb. Bueno, espècie no, és un Airbnb o hostel. És una espècie de poble, el que passa és que està buit, no hi ha ningú. I això m'hauria de posar nerviós una mica, però no arriba a cap carretera, aquí només pot pujar a peu. Per tant, quan he vist aquesta passada nit que no hi havia ningú, he dit, bueno, doncs dormo tranquil. I llavors m'he ficat aquí una espècie de lloc on hi havia les ruïnes aquestes. I, ostres, nit gens freda, gens humida, això està super sec i he dormit superbé. Únic problema, m'he quedat sense internet. Ahir, després d'acampar, agafo el mòbil per mirar coses i em fica... És possible que no tinguis internet perquè se t'han acabat les dades de no sé què. I sí, no hi havia manera. Tu, encara estava fent servir la SIM italiana, que anava bé per aquí a Croàcia. Pensava que podria durar tot el mes o el que sigui, però no. No pas. I res, doncs avui hauré d'anar a fer-me una SIM croata. D'acord, són les 7:11, ara d'aquí poc sortirà el sol. Anem baixant cap al poble d'aquí baix, que no me'n recordo el nom. Sense internet realment estàs molt vengut, perquè ara com trobo un lloc on comprar una SIM si no tinc internet per on buscar-ho? Bueno, serà qüestió de trobar un wifi d'algun bar o el que sigui i llavors a partir d'aquí buscar-ho. És que és fotut, D'acord, ho he arreglat, he aconseguit entrar a un bar que tenia wifi i amb aquest wifi he contractat una eSIM de Hrvatska Telekom, que és l'operadora més important i millor del país i la que, pel que he llegit, té millor cobertura a les muntanyes, important. I bé, doncs ja tinc 5G, ja estic pujant els vídeos, ja tot bé. He hagut de fer diverses gestions, he parlat a Ràdio Terrassa, com cada dilluns, i he estat mirant la ruta dels propers dies. Una mica de problemes, Bé, després us ho explico. Avui tinc moltes coses a explicar-vos. Següent pas, de moment, seguim per la costa fins al proper poble i després allà, d'aquí una estona llarga, ja enfilarem una mica cap amunt, cap a la muntanya. Petit tram de carretera per començar a fer un tastet de les carreteres croates i, home, millors que les italianes. He de dir que el voral tampoc és molt generós, però està prou bé. L'altre dia, a l'Interest Park, el supermercat en si, em va semblar molt car, o sigui, preus de França. Així que vaig estar investigant per internet i es veu que el supermercat més barat de Croàcia és el Lidl, per variar. Per tant, perfecte, tu. Vaig cap al Lidl. Compra feta i està plovent. A veure, són 4 gotetes, no us penseu res, però he vingut aquí, que està un pèl cobert, i menjaré el dinar, que és una espècie de, pastisseria, pizzas d'aquestes fetes del Lidl i tal. Suficient. I he deixat al Lidl, al costat de la lavabo, hi havia un endoll, i he deixat la bateria connectada allà, una mica arriscat perquè està bastant a la vista, però no sé quan tornaré a carregar la bateria. No sé si serà demà o demà passat, per tant, em convé tenir-la bastant a tope. Que hi hagi sort. Plou, Són 4 gotes, però espero que no apreti més, que no m'incomodi. Bé, m'han robat la bateria? No. Estava allà. A veure, tots aquests països dels Balcans, si tu mires els rànquings de delinqüència i tal, són dels països més segurs d'Europa.
De fet, jo patia més per França i Itàlia que per cap d'aquests països d'aquí. Estava allà, m'ha carregat fins al 90 i pico % perfecte. Bé, parlem de la ruta de fins ara, no? Anem a veure. Mar o muntanya? És una mica la decisió. Bé, doncs és qüestió d'anar mirant cada dia cap on anar, no? El següent tram, la part de muntanya, és molt guapa. És un parc natural de nom impronunciable i la meva ruta inicial jo la tenia marcada per allà. A més, com veieu al mapa, travessa bastant recta, per tant no he de fer gaire giragonses i passo per allà, pum. L'alternativa de la part de costa doncs, és anar per la carretera aquesta que hem estat fa una estona. És a dir, no tan agradable. Ui, això puja i costa respirar, mentre pujo. Va, el que passa, és un parc nacional, bueno, investigo sempre una mica la ruta tal, i ficava entrada del parc nacional, tíquets, no sé quants euros, però fica tancat. I jo, com que tancat? Doncs bé, és un parc natural, parc nacional, que cobra entrada, d'acord? Els mesos de temporada alta i tal. I ara està tancat. Això vol dir que no es pot entrar? No, no. Sí que es pot entrar, però sota la teva responsabilitat. I jo, ostres, això ho havia llegit, I dic, ostres, què vol dir això? Miro, clar, com saber l'estat del parc actualment, no? Doncs la millor manera és entres al Google Maps, selecciones el parc natural aquest i agafes a fotos i ordenes per més recents. I les fotos de fa una setmana indiquen que està nevat, molt nevat. Gruixos de neu molt elevats. No sé, aquesta setmana ha fet una mica de calor, no sé si haurà baixat, però igualment els propers dies la previsió és que potser plou, llavors clar, si plou aquí, allà serà neu. No vaig preparat per la neu, no porto crampons, evidentment. No vaig preparat per la neu, a veure, no. És una pena perquè, ostres, semblava molt guapo, però crec que seria agafar un risc massa gran, no? A veure, jo tinc Seguros Escrivà. Seguros Escrivà és la meva corredoria d'assegurances amb la que m'assegura la volta al món a peu. I mira, l'altre dia vaig estar a Itàlia, Eslovènia i Croàcia en un mateix dia i, tu creus, no em vaig haver de preocupar per res, perquè la cobertura és mundial. Estigui on estigui, em cobreix tant accidents de muntanya com qualsevol malaltia que em pugui agafar, una gastroenteritis, que m'atropellin a la carretera i, bueno, tots els temes d'avions o hotels, problemes d'aquests. Tot això m'ho cobreix a tot el món. Si esteu preparant el vostre viatge de senderisme de l'estiu, que ja va sent hora, al febrer, començar a comprar vols i tal, si aneu a l'estranger, doncs, home, hauria d'anar assegurats. I, home, seria una bona cosa que miréssiu a l'assegurança de Seguros Escrivà. A més, la novetat, que us vaig dir, hi ha una novetat. Doncs la novetat és que amb el codi La Volta al Món a Peu, tot junt i sense accent, La Volta al Món a Peu, teniu entre un 4 i un 5% de descompte, un 4 i escaig. Bueno, doncs aprofiteu, que sigui una de les vostres opcions que mireu a l'hora de fer assegurança. Però clar, per molt que tinguin l'assegurança i que sigui una bona assegurança, tampoc cal jugar-se la vida, no? Entre cometes, i arriscar-se a que em vinguin a rescatar aquí a Croàcia. Per tant, malauradament crec que hauré d'anar per la carretera. És una llàstima. Però entre la carretera i la muntanya, al dia d'avui sí que hi ha una espècie de camí, pista, carretera entremitja, que no és una cosa ni l'altra, que és el que seguirem avui, així no d'anar per la carretera i, bueno, no sé molt bé com serà, però serà una mica més escènic, en principi. Això sí, ara amb aquesta pluja fa una mandra seguir caminant. Això és el que ens espera aquesta tarda. Paisatge molt maco, però destorbat una mica per la maquineta aquesta que està fent obres. No sé si es veu, però aquesta espècie de línia de terra és interessant perquè el mapi m'ho marcava com amb línia discontínua. A7, fica, línia discontínua. I el que vol dir és que estan fent una autopista, la que serà la futura A7, suposo. I bueno, doncs és un lloc de construcció. Però és curiós que el mapa ja surti com que per aquí no vagis perquè estan construint-ho. Ves aquí hi ha un gos que està guardant aquelles ovelles i té una cadena al coll. Bueno, sé, ai, ara em sap greu perquè he espantat a les ovelles. La pregunta és, aquesta cadena serà suficientment curta com perquè no m'arribi si passo pel costat? Espero que sí. Sí.
Sí, per sort sí. Nano, tranquil. Són rares, no? Aquestes ovelles tenen com la cara pintada. Les blanques o les negres? Doncs he arribat a la zona de construcció i en teoria hauria de seguir cap a dalt, que és on hi ha el camí i la carretera. No sé com passar. Bueno, podria passar a saco. Vinga, pum. Pujant aquest talús. És una mica massa descarat. No ho sé. Bueno, veig que per allà hi ha una espècie de rampetes que han fet la màquina per pujar i baixar. Jo m'aproparé. Hi ha bastants treballadors de la construcció aquí, però està una mica lluny. Mentre no em diguin res, jo segueixo. Això a Itàlia ja vau veure que estaria tot ballat, a Catalunya, evidentment, també. I aquí no he vist ni una tanca, tu. No, però estic pujant bé, Estic pujant bé i crec que aquí dalt enganxo amb el camí que s'havia perdut. Sí, mira'l. Som-hi. Doncs tenim un problema, perquè el camí bo que enganxava amb el següent camí me l'he saltat, o no l'he vist, o l'han tret, jo crec que el primer. I ara estic caminant per una espècie de línies elèctriques que tenen un camí i no sé si això em portarà a cap lloc. He d'enganxar amb una carretera que hi ha just aquí dalt. Complicat, Doncs al final he hagut de tornar enrere, tu. Mira que em fastigués això, però era l'opció més assenyada. Si mireu el track que marca el rellotge, que alguns potser no sabeu, però tinc el mapa al rellotge, no només me'n dona l'hora i els quilòmetres. Doncs aquesta línia vermella és la que he hagut de fer i després tornar al mateix lloc. I ara estic anant per aquí i entenc que aquesta pista, bueno, ara ho miraré bé, entenc que aquesta és la que enganxa amb la carretera de dalt. Res, tu. Avui, entre pitos i flautes, avançaré poc, Les 2:30, segona part del dia, una mica tard ja, per aquesta carretera molt secundària. I atenció que fica aquí, Laberint celestial i capella de vidre. Ostres! No sé, sona interessant. Paisatge ni de muntanya ni de mar, podríem dir una espècie de paisatge mediterrani, no sé com definir-ho això. Tercera part del dia. Després d'una exigent pujada, la recompensa. La recompensa perquè ara estaré una bona estona caminant per aquesta pista amb magnífiques vistes a l'Adriàtic, la costa de Croàcia i les illes que hi ha al davant. Magnífic, Magnífic! Sí que és veritat que refresca una mica, m'he hagut de ficar una altra capa. Genial, Ha valgut la pena? Diria que sí. La desviació en temps ha sigut gran, He de dir, vull dir, avui, si hagués anat per la carretera, hagués avançat el doble o el triple. Però bé, no, està molt bé, mira quines vistes, tu. Mira quines vistes, fantàstic, Mira, em fa sentir millor pel fet de no poder anar per la muntanya que volia, per la via adriàtica, demà i demà passat. Les 5 passades. Hora de començar a buscar lloc d'acampada
Avui, per variar, una mica ventós, no gaire, però un pèl. Atenció, bossa de plàstic, perquè la carrego, mira, la portada darrere, aquí tinc l'anorac, bueno, la jaqueta. Al final m'he dignat a ficar-la, com em ve a suggerir, en una bossa perquè no es mullés, i la tenia aquí i pum, se m'ha caigut i doncs res, ja no l'he tornat a guardar, ja la porto carregada així. Home, pesa menys a l'esquena, es nota. D'acord, a veure què trobem. Buah, m'ha costat molt trobar el lloc d'acampada, no m'agrada la cap, o feia massa vent, o rebia zero cobertura, o no era pla, o estava massa prop de les cases. Al final l'he trobat aquí, no em veieu res, és que són les 6:15. Planto i fem resum. Estava posposant fer el resum, estic molt cansat, són les 10, tinc unes ganes d'anar a dormir. Va, fem-lo ràpid. Gairebé 30 quilòmetres, que dius, ostres, molt bé, ja, però realment avançar no ha avançat tant, perquè m'he equivocat un parell de vegades, m'he anat despistant, bueno, ha estat bé el dia, ha estat bastant bé, encara que estava gris, doncs bones vistes i tot plegat. He pogut fer aquesta gestió de la cim, etc. Ara mateix ben a fora i plou, per això estic dintre la tenda. Cafès 3, una tenda i 2 caputxinos d'esmorzar. No he parlat amb ningú. I de diners, 5 de l'esmorzar, perquè he menjat un búrec també, i 20 de la cim. I avui ja està. Ah, no, sí, i 15 del Lidl. Me'n vaig a dormir. Ara sí. Bona nit.